fondo y de canto. Copilot de Joan Carxat. Pregunta. El tio s'entrena per fer triatlons, el tio, nada, cor... Tots els pilots. De bo, el cap de setmana tinc que ajudar la meva mare a tallar la gespa. Fonso! Però m'ho cuido, i després us queixen. Coses sèries, Coses sèries, tio. Això ho has gravat? Amb un cigarro? M'entrevistes? Que el vols tu? No, que soc esportista d'èlit. Bueno, doncs molt bones, ens trobem amb Joan Carxat, aquí al seu primer test amb el Porsche. Molt bones. Bones, com va? Bueno, encara no has començat. Què esperes avui del cotxe? Espero divertir-me, que es diverteixi la gent que estigui aquí amb mi i no gastar gaire les rodes, que les necessito per fer el pròxim rally. Bueno, quan estiguis, tio. Pregunta. Com has arribat amb el Joan? Com ha pogut ser això? Bueno, pues, de fet em va trucar el Marc Gutiérrez preguntant-me si podia fer alguna cosa aquesta temporada i ja em va comentar que era un pilot ràpid i sent d'Andorra, pues, bueno, no m'ho vaig pensar massa, que era Joan Carxat, que venia d'haver guanyat el Volant RAC i la Copa Swift. Sembla que va anar bé quan vam anar a fer els testos a Portugal i ara la idea és continuar millorant i per això estem aquí avui fent testos. Després ja us vindrem a emprenyar després. Molt bé, moltes gràcies. El primer, el bon tu mateix, que te quedi clar que... Sí. 7? Estabilitzadores estaven al mig, no? Ha dit? Ara sí, són 2, això sí. I després la pujada la fas proporcional i la baixada tota. Baixant tot, perquè igualment només serà darrere. I les estabilitzadores no les tocarem. Vull dir que tal ni fot. A veure, Guti, com és d'emprenyador que t'estigui fotent el micro tot el rato aquí? No res, home, no res. Està molt bé que pugeu, home, gràcies. Al Carxat no se l'ha ensenyat res, això ja ho sabem tots. Però res, pel que faci falta. Vull dir, estem aquí, si ell necessita qualsevol cosa, doncs nosaltres intentem ajudar-lo amb tot el que podem, no? Econòmicament cosa. Has fet una mica de pujada, què? Bé, les mateixes que allà a Portugal, l'únic que per l'alçada doncs sembla que el cotxe no corre tant com corria allà baix, però bueno. Ah, per tant, ara encara vols ser el copilot del Carxat, no? Sí. Abans em deien que igual pilotar aquest Porsche era com estar amb una dona. Tu també ho dius, això, o no? Una dona és millor. Bueno, no, és millor un Porsche. Les dones les pots tindre sempre, els Porsches no. Doncs aparta't de la càmera, home. Aparentment s'ha acabat el test. Què ha passat? Ha començat a patinar una mica l'embrague i ara ha anat a més i ara aquí arrencant ja ni arrencava. Millor parar-lo i... val 5.000 euros. No res greu, això canvis d'embrague, punto i s'acabó, i el cotxe està al 100% segur. Cuando lleguemos al taller que lo llame, que ahora espera. Pero ¿qué pasa en el coche? Va, anem a veure el Guti. A veure, aquí vol El tio veure. s'entrena per fer triatlons, el tio, nada, cor... Oita quina pata. A veure, torna-li a ensenyar, home. Padre César. Adéu. A mi no m'agraden les teles, I res, esperar que tot estigui bé pel rally, no? D'aquí 15 dies. Sí, grava. Guaita, el Guti t'ho demana, Oli.